És un personatge complicat. Tots d'alguna manera ho són, no? Sí que et dona la sensació de que de seguida l'intueixes, de que de seguida el veus, però una cosa és veure'l i l'altra és tenir-lo, i que vagi amb tu. Perquè té aquest punt, aquest apartat més dèspota, més salvatge, però alhora no només pot ser això, sinó que també hi ha d'haver-hi la part més... perquè hi ha moments en què es trenca, també. I sí que el veus, però l'intueixes, però veus que serà un treball punyetero, que és un treball punyetero, que costarà, justament per això. Perquè no només tenim la part de farsa, sinó que hi ha l'altra part, i també que no doni la sensació que l'actor està treballant dues coses diferents, sinó que és el mateix personatge que fa una altra cosa, que fa una cosa que no és de veritat, que és de mentida, que és per riure. I per tant sí que necessita un procés que em sembla que, però que és gairebé em sembla que passa en tots els espectacles que agafes i en tots els personatges que te toca defensar, que sempre és un camí que has de recórrer, i que en el mateix camí és allà on s'ha de trobar. Per tant, parteixo també una mica d'aquesta sensació de que ha de venir i que vindrà, que s'ha de patir lo just, que s'ha de patir, però que tinc la confiança de que vindrà, perquè a més l'obra, a mesura que la vaig llegint i que la vaig fent, cada cop m'agrada més. Al principi m'ha costat molt d'entendre, perquè és un lío tremendo, ja ho veureu, però sí que és veritat que cada cop m'agrada més i que cada cop penso que sí, que el començo a veure, que el començo a intuir, que a vegades només amb una frase o amb alguna cosa veig per allà on haig de recolzar, allà on haig de pitjar. I també la feina d'en Pere de contenció, d'indicació, de cap aquí, cap allà. Per mi és un treball interessant i m'agrada molt el personatge en si, m'agrada molt.